A motiu de la Setmana de la Llengua Italiana al món, el Reial Cercle Artístic de Barcelona ha presentat una exposició de l'artista napolità Marco Cecchione. És pintor, escultor, ceramista, músic, un home polifacètic que en aquests moments resideix a Estocolm, des d'on ha projectat la seva manera de veure l'art al món. Bé, d'alguna manera comencem la temporada del Cercle Artístic amb aquesta exposició, no? És el primer gran acte que es fa, suposo. Sí, bé, bueno, ja hem fet algun més de tipus de disciplinari musical, però sí, com a exposició potser és el primer que inaugurem la temporada. Portar un artista com el Cecchione, que és un home que ja va estar a Eivissa, però realment podem dir que és la seva gran reentrée a Catalunya, és important pel Cercle. És important sobretot pels lligams i la col·laboració que estem emprenent amb entitats d'Itàlia. Ja és una tradició, nosaltres hem estat vinculats a diferents institucions de diferents regions italianes, però en aquest cas l'Instituto Italiano de Barcelona i el seu consolat, doncs bé, no deixa de ser l'afirmació i refermació d'aquesta col·laboració entre Itàlia i en aquest cas el Reial Cercle Artístic. El Joan Abelló és el comissari per part del Cercle d'aquesta exposició del Marco Cecchione a Barcelona. Bé, com descobriu aquest artista aquí, que és un artista que a Espanya fins ara no n'he conegut, i com el porteu aprofitant aquesta setmana de la llengua italiana al món? Bé, el cert és que Marco Cecchione ja va estar a Eivissa l'estiu passat. Allí vaig veure la seva exposició i realment em vaig enamorar del seu art. Vàrem estudiar la possibilitat de portar-lo al Cercle Artístic de Barcelona i realment per la importància que té a Itàlia i als països bàltics, ell, malgrat ser del sud d'Itàlia, napolità, exacte, doncs viu i treballa, com tants catalans ho fan a Catalunya, ell ho fa a Estocolm. Per tant, té una doble nacionalitat que li permet fer un art especial. És un art que, si ens hi fixem bé, per una banda canta la joia de viure, com feia Picasso als finals dels anys 40, després de la Segona Guerra Mundial. Està molt relacionat amb la música, ell va ser, abans de ser artista plàstic, va ser músic, i també té una dedicació molt especial a la ceràmica, vist que des de petit a Vietri sul Mare, que és una ciutat molt a prop de Nàpols i molt famosa pels estudis de ceràmica, de molt petit ja treballava en aquests estudis i pastava fang directament. Bé, m'han dit que viu a Estocolm i que s'ha adaptat a aquesta doble nacionalitat, però en canvi jo penso que el seu art recorda molt Pompeia. Sí, és la lectura que en fa el comissari italià Marco Ancora, que per una banda la mostra es titula, perdoneu, Futur arcaic, és a dir, un futur antic que torna a fer-se present. Els motius, sí, són podríem dir, de la pintura romana que es va conèixer gràcies als descobriments de Pompeia i Herculano al segle XVIII, el 1700, i realment té aquest fons una mica de pintura pompeiana, de pintura alegre, de pintura al cant de la vida, de pintura goliàrdica i una mica dionisíaca, o sigui, el cant de la vida. Pintor, escultor, ceramista, músico, napolitano. Un poco di tutto. Napolitano. Muy sentito per essere napolitano, Beh, noi napoletani sappiamo fare tante cose, non solo la pizza.
Che le parece sta llegada a Barcellona? Allora, per me è una cosa meravigliosa essere qui a Barcellona, è un'occasione unica e ringrazio tutti quelli del circolo degli artisti e sono molto onorato di essere qui stasera e di presentare le mie ultime creazioni. Usted vive in Stoccolma. Io sono anche, sì, vivo anche a Stoccolma, lavoro con la pintura a Stoccolma, mentre per la ceramica lavoro in Italia, sulla meravigliosa Costa Amalfitana. Su pintura de todas maneras recuerda mucho el sur de Italia, Pompeia. Beh, sì, alcuni dicono che prendo ispirazione dai miei luoghi nativi, dalla mia diciamo, infanzia. Su infancia. Sí. ¿Cómo fue la infancia? Muy feliz. En Nápoles. Muy feliz, perché ho avuto la fortuna di nascere in una città, diciamo, bella come Barcellona, o almeno quasi. Igual de loca. Sì, O más loca con todavía. gente molto allegra. Sì. Amb el president del Cercle, Josep Fèlix Bens, van acompanyar l'artista en aquesta inauguració el cònsol d'Itàlia, Alessandro Nicoletti, la directora de l'Institut Italià, Roberta Ferrazza, el director de l'Institut Europeu de Disseny a Barcelona, Alessandro Manetti, Josep Lluís Alais, director de Patrimoni de l'ICUP, i els dos comissaris de l'exposició, Joan Abelló i Marco Ancora.